per a començar, no puc començar d'altra manera que preguntant-te, Joan Baldoví, com estàs? Com estàs avui, en este dilluns de març? Pues estic bé. Estic, diríem que molt motivat per tal de contribuir a la caiguda del pitjor president que hem tingut els valencians. Vinga, estem en aquesta direcció els dos junts, perquè a mi aquesta entrevista m'ha agobiat un poc perquè la acordàrem de fer-la ja un temps i jo estava en plan, hòstia, perfa, que dimitisca, que dimitisca, així la comentem, però no res, que hem arribat a este dia i el president encara no ha dimitit i clar, això s'estrena, ja t'ho he comentat, perquè et dic un xicotet compromís d'emetre un altre podcast abans, però s'emet dins de 2 setmanes. Tu creus que en 2 setmanes ja tindrem canvi en el Palau? Malauradament no. Malauradament no, perquè Carlos Mazón acaba de comprar temps. Acaba de vendre els pressupostos a Vox a canvi de que Vox li doni oxigen polític i puga estar més temps. Jo crec que el president el que està buscant són 2 coses, bàsicament. El president busca seguir aforat i no tindre que anar a declarar davant de la jutgessa de Catarroja. Insist, una jutgessa que a mi, ja ho dic com ho sent, m'ha fet tornar l'esperança en la justícia. És que El primer és perseguir aforat. El segon, perseguir donant aquests contractes a dit, que veiem setmana a setmana que segueixen donant-se contractes a empreses amigues del PP, a empreses vinculades directament en el finançament del PP en altres èpoques o a empreses vinculades directament amb el seu cap de gabinet o amb amics de la seva colla quan se va a fer dinar, quan ho hem vist en algun amic en els contractes de publicitat. I 3, evidentment, el president li agradaria arribar a aquests 4 anys per a poder tindre aquests 15 anys assegurats de cobrar aquests 75.000 euros a l'any en el Consell Jurídic Consultiu. I nosaltres, nosaltres presentarem la setmana passada una proposta de llei justament per a que ni ell ni cap expresident tinga l'accés al Consell Jurídic Consultiu. Nosaltres entenem que al Consell Jurídic Consultiu ha d'arribar gent amb una contrastada experiència, amb una contrastada qualitat jurídica, que és el que hauria de primar i no la condició d'expresident. Evidentment, mantenint a tots aquells expresidents que s'ho mereixen els honors i els mitjans per a que puguen exercir dignament el seu paper d'expresident. Perquè n'hi ha alguns expresidents que no se mereixen aquesta contribució i aquesta és la meva opinió i en aquest cas seria una indecència que el senyor Mazón cobrara després de tot el que ha succeït. Però de totes maneres encara estem a l'inici d'aquest podcast i jo també va proposar una cosa, no sé si entraràs en el joc, que és, imagina't, amb tot el que canvia l'actualitat últimament i sobretot amb aquest tema de la dona, imagina't que dimitix en 2 setmanes. Llavors, te pareix si fem una entradeta encara que siga fictícia de ostres, ha dimitit el president Mazón? Si jo estiguera així i te diguera bon dia, Joan Baldoví, en este dilluns, ha dimitit Carlos Mazón, tu què em diries? Jo et diria, no m'hauria esperat que dimitira Mazón, perquè tot semblava ser que Mazón era com aquestes taques de magrana que no se'n van mai, però bé, s'obri una nova època i jo crec que el que s'ha de fer és tornar la veu al poble i que el poble decidisca qui ha de liderar tot el procés de recuperació d'esta immensa catàstrofe que han patit centenars de milers de valencians. Que s'obriria una altra època, però també s'obriria un altre debat. D'això anem a parlar, però jo, per començar, vaig a donar pas a la sintonia fent la pregunta que faig sempre, que és només una petició, és senyor Joan Baldoví, estic contentíssim d'estar així amb tu, per favor, me concedisses uns minutets per a xerrar de l'actualitat política i sobretot de la situació de l'esquerra així en el País Valencià? Per descomptat, vull dir, soc una persona molt fàcil a l'hora de xerrar i
algun premi em donaran allà en el Congrés dels Diputats, premi a la millor relació en la premsa, justament perquè em deien que sempre contestava i perquè atenia, i per tant atenc a tot el món i intentes sempre contestar i no fer l'anguila, que és un animal molt de marjal, que a mi m'agrada molt menjar-me en all i pebre, però que no m'agrada ser-ho en la meva activitat política. Doncs anem a fer honor a aquest premi i anem ja amb l'entrevista. 1 de cada 3 jóvenes está en riesgo de pobreza o exclusión social. 1 de cada 3. Las personas jóvenes estamos sufriendo. Me la trae floja, me la suda, me la trae al fresco, me la reflanflinfla. Porque ahora te llaman por cualquier cosa facha o fache, ¿no? Franco, franque o lo que ustedes quieran. La gente en España no quiere trabajar. En la hostelería se hace media jornada, 12 horas, eso toda la vida. Que siempre estáis criticando a la gente porque se va al bar, se va a la discoteca, los jóvenes salen a hacer botellón, los jóvenes no sé qué, porque el ocio es revolucionario. Bé, hola a totes i tots esteu escoltant Triste Content. Jo soc José Luis Lucas i avui estem en les Corts Valencianes amb un dels meus followers, perquè me segueixes en Instagram. No sé si és cosa del teu equip, però ja he vist que algun contingut meu has vist. I per mi, ets un dels convidats de l'any en este podcast, ni més ni menys que Joan Baldoví, líder de Compromís. I jo te torno a preguntar, perquè al començament de les preguntes sempre he estat bé. Tot bé, Joan, estem així fent molta feina, perquè m'han dit que avui era un dia agitat, així, en les Corts. Sempre ho són, sempre ho són. Tu creus que no va passar? Sempre ho són perquè nosaltres no parem, no perquè el Partit Popular i Vox vulguin. De fet, pensa que la setmana passada aprovarem el calendari i han decidit que només tinguem un ple al mes. És a dir, que la possibilitat de control al president la tindré la setmana que ve i a mitjans del mes de maig i a mitjans del mes de juny i a mitjans del mes de juliol. És a dir, a mi m'agradaria, el que passa és que nosaltres, jo crec que, ho dic com ho sent, que Compromís es guanya el jornal, Compromís fem el que crec que és la nostra obligació, amb plens o sense plens. Fem la nostra llavor de control, fem, i encara que el president insistisca en que no, fem propostes, presentem propostes de llei, presentem esmenes als pressupostos, presentem esmenes a les propostes d'altres. El que passa és que, evidentment, PP i Vox passen el rotobàtor, el rodillo, per damunt de totes les propostes. És mentira que vulguem escoltar allò que els altres proposem. Vull dir, nosaltres proposem, però ens topetem amb una paret complicada de traspassar. Bueno, jo he vist, a l'hora de vindre així, que el teu equip no para de treballar, també tu, estic molt agraït de que m'hageu obert les portes de la vostra casa, encara que aquesta sala tingui un poc d'eco, així que disculpeu-nos, és una cosa que no podem preveure, i jo volia reprendre el tema del que estàvem parlant, que és, sense dubte, el tema de l'actualitat política en el nostre territori, perquè ja portem 5 mesos desitjant que, per decència, per incompetència criminal, Carlos Mazón dimitisca i deixi d'estar al front de les nostres institucions autonòmiques. Ara bé, venint d'una manifestació en la que han eixit al carrer 20.000 persones, i jo a voltes penso, Joan, no sé si ja, després de 5 mesos, per salut mental, inclús per conformisme, ja paga la pena pensar, mira, doncs accepta això, saps? Ens quedem ens quedem en la merda i acceptem que el president va a continuar. Ens hem de conformar? Mai de la vida, mai de la vida. És que jo estic cansat, de desitjar tots els dies veure la notícia de «Ai, mira, que va dimitir». Jo no em resigne i jo ho he dit i ho he explicitat en les meves xarxes socials, jo no vaig a parar. I no vaig a parar perquè és el que em demanen en cada una de les 6 manifestacions que hem tingut. Dissabte, en l'última manifestació, la gent em deia 2 coses. Em donava les gràcies per la feina, però sobretot el que em deia no us canseu, no pareu, seguiu, no mos deixeu abandonats. No podeu parar. Hem d'aconseguir que aquesta persona infame dimitisca.
I em vaig entrevistar amb 2 persones directament afectades. Una d'elles havia perdut el seu germà. I jo li vaig dir, de vegades el president diu que nosaltres instrumentalitzem el dolor. I la persona em va dir, diu, jo estic així perquè vull que estar jo, no perquè ningú m'ho diga. I el que te dic és que seguiu fins que este impresentable pagui per tot el que ha fet, però sobretot per tot el que no ha fet. Mira, Joan, jo volia preguntar-te una cosa, és la pregunta que més ganes tinc de fer-te i la porto pensant uns dies i encara en este moment en què estem realitzant l'entrevista tinc dubtes de com plantejar-te-la, perquè, mira, jo vaig començar en el periodisme, en la política, vaig treballar molt en presidència, així a les Corts, i jo m'he recordat estos dies de la boda d'Alexis Marí i Carolina Punset, no sé si tu te'n recordes, que va oficiar-la Joan Ribó, que van anar els presidents... Són bons amics meus, eh? Del PSOE. Clar, me puc imaginar, però jo te dic això perquè així, vosaltres, és a dir, de cara a la galeria es veu molt que els polítics baralleu moltíssim i tal, però al cap i a la fi també compartiu un espai de treball i sou companys de feina. Per què te dic això? Te dic això perquè te vaig a preguntar una cosa que a lo millor va un poc més per la vessant personal i això que te vaig a dir no és res comparable amb el patiment de les famílies de les més de 220 persones que van faltar en aquesta catàstrofe, però a voltes pensa, aquesta persona no pot tindre una agenda pública normal, no pot eixir al carrer, està en tot moment amb l'oposició dient-li que dimitisca en tots els titulars dels mitjans de comunicació i pensa, ostres, és que n'hi ha que tindre un grau de dissociació brutal per a poder continuar fent la teua feina i la teua vida. La pregunta que jo te vull fer és, el president Carlos Mazón està bé? Jo te dic, si Joan Baldoví hagués sigut el president, si Joan Baldoví hagués fet tot el que hauria tingut que fer aquest dia, si haguera estat en el centre d'emergències, si haguera enviat l'alarma a temps, si haguera desplegat a tots els bombers que tenia en els parcs sense manejar-los, si haguera atès totes les peticions d'ajuda que venien i que no eren ateses. Fins i tot així, Joan Baldoví no seria mai la mateixa persona. Només que haguera mort una sola persona, seria una persona que portaria sempre al coll. I probablement, jo no seguiria de president. I dic fent tot el que hauria d'haver fet. Per tant, jo a vegades veig a Carlos Mazón i, sincerament, no entenc la falta d'humanitat que té. No entenc com és capaç de treure pit tenint 228 morts en la consciència, bàsicament, de no haver estat on havies d'estar, d'haver abandonat el teu poble, de no haver enviat l'alarma. Sincerament, no sé com pot seguir dormint per les nits. És que tu mateix ho estaves dient, no? Està tragant pit ara, però és que n'hi ha un contrast molt gran, perquè si tu te'n recordes dels primers dies després, fins i tot el millor exemple crec que va ser quan va vindre Pedro Sánchez. És que se li veia com una persona que, ostres, que estava mínim, i crec que és molt respectuós dir això, estava en xoc. Que jo pense que no només estava en xoc, sinó que estava pensant, ostres, és que le cagarà mogolló. Però clar, veus el contrast amb ara el president que ne tenim i simplement per això te pregunto, per la vessant ja, inclús psicològica, no perquè pense que no estiga, que pot ser també, però no ho sé, que no estiga ara mateix en condicions de ser president de la Generalitat, sinó que pense, este canvi a nivell psicològic és normal? A mi no m'ho sembla. A mi, de vegades, penses si no és un poquet psicòpata. Jo no entenc. L'altre dia, el discurs aquell que reivindicava que ell havia complit amb la seva obligació i deia als altres si tenen el que han de tindre. Jo, sincerament, me vaig posar el discurs un parell de vegades abans de fer-li la pregunta i
va fer aflorar en mi sentiments de ràbia, d'indignació, en fi, perquè jo no entenc com un president que ha incomplit flagrantment totes les seues obligacions pot estar parlant i pot estar dient amb eixa soltura, amb eixa desfachatès, amb eixa barra que diguem els valencians, dient que ell ha complit amb la seva obligació. Crec que això és una de les coses que enerva a la gent i una de les coses que explica que sigui un president que no pot xafar el territori, que no pot tindre agenda pública, que no pot publicar la seva agenda pública, perquè allà on va sempre hi ha gent que li recorda que ha incomplit amb la seva obligació, que ha abandonat el seu poble i que no mereix ser president. I això s'aplica també a quan esteu per ací, en les Corts, és a dir, els espais que heu de compartir per això, per la vostra obligació política. No sé si el vegeu i off the record teniu algun tracte amb ell o també s'ha estès, aquesta cancel·lació de l'agenda pública també s'ha estès a l'exposició, a l'oposició? Ell és un personatge que xerra molt i que intenta contra les mentires diríem, amb eixa barra, amb eixa desfachatès, com si estiguera dient la més gran de les veritats. Però jo el que te puc dir és que jo, l'últim dia que em vaig reunir amb ell, com a síndic, va ser el dia 30 d'octubre, és a dir, a l'endemà de la Dana. Des d'aquest dia jo m'he reunit i no l'he vist només que en les poques vegades que ha comparegut així, 4 vegades, crec que 4 vegades ha comparegut en estos mesos. I prou, i prou. Però el que tu dius, nosaltres de periodistes tenim la consciència que és un tipus molt de sempre, fins el que va passar, un tio molt ditxaratxero, molt accessible, i clar, no sé si encara que siga prenent una aigua en la cafeteria de les Corts. Jo avui no em prendria ni un cafè amb ella. I si em donara la mà, li diria no te la vull donar. No te la vull donar per respecte a tota la gent que ha abandonat i a tota la gent que, en definitiva, els ha deixat tirats. Jo no. Vull dir, i per això l'altre dia en el meu discurs, d'una manera absolutament deliberada, vaig deixar de parlar-li de vostè. Li vaig llevar la consideració de molt honorable, perquè jo crec que justament no se la mereix. És un president que no mereix aquesta consideració i és un president que li està atacant de fang una institució centenària com el govern de la Generalitat. És una vergonya que tindre un president com eixe. És una vergonya i no només per a gent que puga estar afectada, directament afectada, o per a gent que puga simpatitzar o votar Compromís. És que les enquestes que estan apareixent, els propis votants del Partit Popular el suspenen. És l'única persona que suspenen els seus propis votants. Jo crec que el seu partit, el senyor Feijóo, i fins i tot, si ell mateix tinguera encara una miqueta de vergonya, de dignitat, s'ho hauria de repensar i deixar d'embrutar el nom d'una institució, insistix, tan volguda i tan centenària per als valencians com és la presidència de la Generalitat. Sí, seria una vergonya, ja està atacant també el nom del seu partit, més del que està, és una indecència. Però vinga, Joan, que tu m'has tret el tema, anem a alçar un poc els ànims perquè m'has parlat dient que està, oye, que estic davant del líder millor valorat en la Comunitat Valenciana, enhorabona. A més, quasi mig punt per davant de la segona, que és Diana Morant. Què tal se sent això? Bueno, a veure, a mi me va sentar... A veure, jo m'ho prenc amb molta filosofia. Jo, afortunadament, tinc una dona que és com aquell que anava darrere del César dient-li, eres mortal. Jo tinc una dona, portem tota la vida junts, feliçment junts, i la meva dona sempre té una frase que a mi m'agrada molt i que em posa els peus a terra. Em diu, Baldo,
recorda, tu eres Baldo, eres de Sueca, i jo et conec com si t'haguera parit. Per tant, evidentment, a veure, és una satisfacció personal, veure que la gent reconeix el teu treball, reconeix el treball que faig jo, però jo no faria el treball sense el magnífic equip que tinc darrere, sense tot el partit que tinc darrere. És a dir, jo quan faig un discurs, evidentment, hi ha tota una gent des d'Oriola fins a Vinaròs que comparteix les meves intervencions, que en definitiva treballem junts, som un gran equip, i jo això ho tinc present, ho tinc sempre molt, molt present, igual que ho tenia present quan allà a Madrid 6 vegades vaig ser també el polític més valorat. És que vens d'una colla de bones notes molt bona. Jo recordo la primera vegada que a mi m'ho diuen, estava celebrant el meu aniversari i estava fent senderisme, m'anàvem la meva dona i jo a fer un cap de setmana al racó d'Ademús a fer observació astronòmica, em va regalar observació astronòmica en els Serrans i després farem una excursió per el racó d'Ademús. I jo no em vaig enterar de res i quan arriba veig moltes notícies, li toca a algú i em diu que eres el més valorat. I jo li vaig dir, ja ves a fer l'ama. I diu que no, que és veritat, que havia eixit en el 6. Bé, o sigui, te diré, jo aquest dia caminava 2 pas per damunt de terra. Molta satisfacció, però insistís, per el treball que n'hi ha darrere de mi, de tota la gent que conforma un equip. Vinga, vaig a pausar la música d'esta festa per preguntar-te, com contrasta això con que sigueu, a mi me crida l'atenció, no? El líder millor valorat, però en aquest moment el tercer partit en representació en les Corts. Tu com vius amb aquest contrast? Alguns ho hem tingut sempre molt difícil per arribar a les institucions i per a fer política. En termes de pilota, que jo soc un gran aficionat, la gent de Compromís sempre juguem en una mà lligada darrere l'esquena. Ens ha costat tot molt, ens costa tot molt. Altres, en fi, tenen episodis de corrupció condenada pels tribunals. Així han estat 7 exconsellers imputats, tots els expresidents del Partit Popular imputats, presidents de taula imputats, els 3 presidents de les diputacions imputats en el Partit Popular i condenats. I majories absolutes. I després tenen uns resultats. Bé, jo quan em vaig dedicar a la política, i més sent un valencianista, sabia que ho anava a tindre complicat i ho acceptem. Bé, ho tenim complicat, però també t'he dit una cosa, mai, i t'ho diu un corredor de fons, un que ve de molts anys enrere, dels anys 80, ja fent valencianisme i creent en la necessitat que aquest país tinga un partit d'estricta obediència valenciana, mai de la vida m'hauria pensat que hauríem arribat al govern de la Generalitat i estar 8 anys. Mai de la vida em pensava que jo havia sigut alcalde de Sueca, tot i que ho somiava. Mai de la vida em pensava que Joan Ribó hagués estat 8 anys alcalde del Cap i Casal. Bé, això demostra que alguns, com deia el meu paisà Nicolau Primitiu Gómez, treballar, persistir i esperar, i de vegades el treball dona fruits. És que pareix que tocarà esperar, estem ja quasi a meitat de legislatura. És a dir, jo fa uns anys, a mi me diuen, mira, després de Mònica va vindre Joan de Madrid i a més amb la valoració tan bona que té en el Congrés va ser el candidat per a el Palau i jo dic, ostres, jugada mestra, però clar, és que pot ser la manera en la que va tindre que eixir Mònica va tindre unes repercussions. No sé si interpretar jo les dades d'aquestes eleccions d'esta manera, però el que sí te volia preguntar jo és si tu, tant com jo o tant com el meu entorn polític, trobem a faltar un poc a Mònica, veritat. Evidentment. Mònica, a veure,
No s'entendria l'èxit de Compromís sense una figura com Mònica Oltra. És evident que Mònica Oltra va ser el revulsiu que va fer esclatar Compromís, i a partir de Mònica Oltra, en fi, vam entrar en el, diríem, i ens vam assentar en el panorama polític valencià. Clar que la trobem a faltar. I sobretot la trobem a faltar per aquesta campanya tan bruta, tan absolutament cochina que es va fer contra una persona absolutament decent. Allò de l'affair, l'utilitzar la justícia per tal de destruir a un adversari polític, encara que no tinguera res que veure, encara que anys després veiem que no tingués res que veure, encara que el jutge arxivara per 2 vegades la causa, encara que el fiscal demanava sempre que s'arxivara la causa, i hem vist com s'ha utilitzat de manera absolutament bruta la justícia per a reobrir un cas que no era cas, per a intentar destruir a una persona i per intentar destruir la seva carrera política. Crec que el que s'ha fet en Mònica mereix estudiar-se en les universitats de dret per tal de veure com s'utilitza la justícia per destruir un adversari polític. I tu ara, pràcticament 2 anys després, penses que també va embrutar, també vos va perjudicar en aquesta campanya de les últimes eleccions autonòmiques? Bueno, evidentment, vull dir, a veure, jo estava a Madrid, però Mònica era un referent per a Compromís, i bueno, Mònica va dimitir i haguérem de reformular tot, haguérem de... En fi, jo vaig vindre de Madrid, jo pensava que jo ja acabava en Madrid i m'anava a casa, i no, me vaig quedar perquè havíem d'intentar mantenir el govern de la Generalitat. Bé, probablement tot el mal que es va fer des de molts mitjans de comunicació, és evident que en una part ens va afectar. Tot i això, jo crec que aconseguirem mantenir un resultat, jo diria que molt digne. Ok, un resultat per nosaltres, tant de bo, un poc millor, sobretot perquè va haver tan poca diferència que ens van quedar com... Fotre, tio. En una setmana més, probablement, li hauríem pegat la volta al resultat. Jo crec que farem una campanya magnífica. Jo te puc dir que va ser la campanya i em vaig deixar la pell. La vaig fer en cor i fetge. Primer, perquè d'alguna manera jo estava representant el nom de Mònica i estava intentant mantenir un govern, que ho dic com ho pense, un govern digníssim que jo crec que va fer que avançaren. A vegades en política no s'avança tant com vols ni tan ràpid com vols, però és evident que si mirem els números d'abans, quan governava el Partit Popular i quan deixem de governar nosaltres, s'havien fet coses magnífiques, com ara parlant del sistema de benestar social valencià. És evident que n'hi ha un abans i un després de Mònica Oltra. Qui diu això, diu en totes les conselleries. I Joan, jo confio molt, espere, per favor, no es facis això de que tu, quan tornen a eixir les eleccions, tornes a ser el candidat nostre, però sobretot per tancar aquest cercle de càlculs electorals i tal. Oye, jo confio, els periodistes, i tu ja ho saps pel tracte que tens amb nosaltres, confiem en que eixiran coses que quan puguem contrastar-les, confirmar-les amb evidències i proves, i si no, ja se farà mitjançant la justícia de que este president no arribarà a finalitzar la legislatura. Si finalment dimitix, tu quin escenari veus? Ja sabem que tenim per ara un baló d'oxigen
per a continuar en la coalició perquè s'han aprovat els pressupostos. Però se parla molt de que si María José Català podria postular-se com a pròxima presidenta. Després jo parlé amb gent afina a l'equip de Català i me diuen Català jo crec que ixe marrón no el vol. O se faran unes noves eleccions que, òbviament, vosaltres preferiu ixe escenari. Què passaria? Tu què penses que passaria? Política ficció un poc. A veure, malauradament estaria tot en mans de Vox. Jo crec que ni María José Català vol vindre així de presidenta de la Generalitat. Crec que María José Català, que també té moltes responsabilitats en la manca d'actuació en els 3 pobles afectats en les 3 pedanies de València que va abandonar durant molt de temps, i crec que María José Català, mentre el foc estiga dirigit a Vox, no va a ella, i crec que vol seguir passant desapercebuda en el seu paper d'alcaldessa. Que li va bé, en realitat. Ja li va bé. I després crec que Vox tampoc la veu en fi, no crec que la volguerà de presidenta de la Generalitat. Per tant, estarà tots els aspectes de Vox. Veiem les declaracions fa un parell de dies d'Abascal dient Mazón serà president mentre vulgui Vox i deixarà de ser president el dia que Vox deixa de voler. Per tant, malauradament, el Partit Popular s'ha encomanat a Vox i serà Vox qui determina si hi ha eleccions anticipades, si el senyor Mazón cau, en definitiva, què serà? Què és el desitjable? Jo crec que després de veure este president que ha de dimitir, el que s'hauria de fer és donar-li la veu al poble i que el poble decidirà qui ha d'encapçalar, qui ha de dirigir el procés de recuperació d'esta catàstrofe. Jo vaig a tancar així perquè este bloc i me queden 3 altres preguntes que no van de política valenciana però que són molt necessàries fer-te, perquè en realitat el principal motiu per demanar aquesta entrevista és un poc, Joan, que jo noto també a molta gent de l'esquerra que està en una situació de desesperança. Un d'aquests motius, i tu ho saps molt bé, és que vosaltres, per exemple, per anar al Congrés heu anat en les últimes eleccions en coalició amb Sumar. I després del que ha passat amb Errejón o el que s'està rumorejant de Monedero i tal, hi ha molta gent que està en plan perdent l'esperança de l'esquerra. I sé que en Compromís no teniu res a veure amb el que ha passat, però heu anat de la mà o en coalició, concretament, en les últimes eleccions. Tu has notat que en l'esquerra n'hi ha hagut com una decepció o inclús gent que està dient ostres, si al final, mira, és que preferís fer un vot útil perquè no confie en aquesta coalició. Ho has notat? A veure, esta ha sigut una legislatura complicada. Des del primer dia i ha sigut complicada també en tot l'espai, diríem, que hem anat coaligats junts. I ha sigut complicat perquè des dels primers dies van tindre... Podemos va abandonar i perquè jo crec que es va fer tot d'una manera probablement molt precipitat i sense temps, perquè no va haver temps. Les eleccions les va convocar... El PSOE va provocar que no hi haguera temps per a organitzar l'esquerra. I per tant, diríem que les coses que es fan amb una certa precipitació acaben com acaben. I van acabar... I crec que és lògic que n'hi hagi certa preocupació o un cert desencís. Però jo, parlant des del punt de vista valencià, jo crec que Compromís hem demostrat sempre que som capaços de pactar i que complim els nostres pactes. Que els complim. Nosaltres, sempre que hem anat, crec que hem sigut una força fiable. El que hem tingut que dir ho hem dit des del principi. Nosaltres
van dir, quan van fer aquella aliança amb Podemos en el 2015 i 2016, que anàvem junts per a que no es perdera ni un sol vot, però una vegada a Madrid, que està afirmat en notari, nosaltres passàvem al grup mixt, evidentment votant sempre en el 99% de les vegades coincidint amb el que votava Podemos. I sent un soci fiable, perquè nosaltres, per damunt de tot, entenem que en l'Estat, i després dels anys que vaig viure en el senyor Rajoy, enteníem que s'ha de salvar un bé superior, que és tindre un govern progressista que permetera, i ho vaig veure en l'última legislatura meva, que va ser una legislatura, diríem, prolífica a l'hora de fer avanços socials, i ho hem vist, per exemple, en el salari mínim, en els copagos. S'han fet avanços, la reforma laboral, s'han fet avanços i jo crec que s'ha de seguir apostant. Però clar, tu saps que jo t'estic preguntant si amb l'atac reputacional que n'hi ha ara mateix en Sumar, en aquests moments, per exemple, espero que no hi hagi eleccions generals, però si vosaltres podríeu anar a unes eleccions coaligats amb Sumar. Nosaltres, jo sempre dic una frase mítica, en fi, dels que tenim ascendents agraris. Quan toqui regarem, sempre. Però nosaltres hem demostrat que som capaços de pactar. Sí. Ho hem demostrat sempre. I que som capaços de veure què és lo important per tal d'obtindre els millors resultats. I crec que som una força política fiable en l'Estat. De fet, mantenim excel·lents relacions amb tot el món. Amb tot el món. O amb quasi tot el món. Amb quasi tot el món. Però, i al mateix temps, som una força que pensa que per damunt de les diferències que puguen haver, ha d'haver un objectiu superior. I un objectiu que és el d'intentar que en el govern de l'Estat, i evidentment tant de bo així en el govern de la Generalitat, hi haguera una força progressista. Perquè sabem que n'hi ha avanços. Sabem que a vegades, insistís, no és tot el que voldríem i tan a pressa com voldríem. Però això també sabem com podem retrocedir amb només 2 anys de govern de la dreta, i ho estem veient així. I ho vaig veure jo, com es pot retrocedir quan governava el Partit Popular en l'Estat. I per tant, sempre apostarem per governs progressistes. Pego un vot perquè ara per ara encara estic respectant els temps. Vivenda. T'he de preguntar, Joan, perquè jo encara puc passar per jove, no sé si amb el DNI podria passar, però estem superpreocupats. I n'hi ha un assumpte que, jolín, que és relatiu a les polítiques que ha fet Compromís, perquè jo, per exemple, he vist com ara esteu barallant molt per intentar que la turistificació i la gentrificació s'aturen, no? També obrir un portal a nivell municipal per denunciar els baixos turístics i tal, però jo, conjuntament amb altra gent, pensem, ostres, és que si mires les estadístiques d'apartaments turístics a tota la comunitat valenciana, és que veus com la curva ascendent, que ara és molt més ascendent que abans, està clarament el Partit Popular i Vox governant, però en aquests moments, vosaltres quan veureu que la corba estava tan pronunciada i que dia rere dia perdíem un habitatge per a una persona, per a un habitatge per al turista, penseu a hores d'ara que fareu en el govern tot el que se podia fer? Evidentment que no farem tot el que es podia fer, però evidentment que era un govern on nosaltres no teníem la majoria. És a dir, si no han hagut més avanços en molts temes, ha sigut perquè moltes vegades governes en coalició. Amb el PSOE. Sí, governes amb el Partit Socialista i no s'avança. Per exemple, la taxa turística. Per l'amor de Déu. Per exemple. I qui diu això, diu molts altres temes. Temes, per exemple, d'avanços respecte del valencià. O en vivenda. Evidentment que no es va fer tot el que s'hauria pogut fer, però quan governes en coalició, quan no tens majoria absoluta,
o trenques el govern o intentes negociar. Jo crec que aprenent de tot el que s'ha fet, jo crec que el que s'ha de fer en vivenda, és, si recuperem la Generalitat, és fer apostes a llarg termini. És a dir, el problema de vivenda no se resoldrà en una legislatura. Però, Joan, és que jo sé que tu ets polític i que els polítics mai dieu el que vaig dir jo ara, però si no ha col·lapsat ja, esto està col·lapsant. És a dir, és que ens hem anat a la merda. És que no a nosaltres no se'ns ocut una política a llarg termini, no és cap, perquè el sistema ha col·lapsat absolutament en vivenda. És que no se pot fer una política a llarg termini. Què fem ara? No. Ara què fem? Complir la llei, regular els lloguers, fer complir la llei, evidentment, i anar encara més lluny, seguir regulant-los. Anem a veure, el Partit Popular, la seva política va perquè els joves es puguen comprar pisos. En els sous d'ara, evidentment, un jove no es pot comprar un pis. I, per tant, l'únic que tenim que fer és regular els lloguers. Intentar que molts d'aquests pisos que s'han dedicat a pisos turístics tornen novament al mercat. És que això s'ha de fer. I insisteix, i pensar en el llarg termini. Pensar en el llarg termini vol dir que s'ha de començar en una política de vivenda social. Però apostar per enguany fer-ne tants, a l'any que ve fer-ne tants, perquè el que no pot ser és que així la vivenda social siga, no sé, la desena part que en altres països d'Europa. I això el que fa és, mira, jo tinc una amiga que ha viscut tota la vida en París, en un sou, diríem, normal, en una treballadora d'una guarderia, i ha pogut viure en París perquè hi havia pisos socials dels ajuntaments que podia dedicar. Per tant, s'ha de pensar en el curt termini, insistisc, a l'hora de regular els lloguers, de recuperar vivendes turístiques, de que no n'hi hagi ni una llicència més, perquè ja no dona més de sí, però també pensar en el llarg termini. I en el llarg termini és començar a construir un parc de vivenda pública per a les futures generacions. Sí, val. Te ho vaig a comprar perquè sé que el problema és estructural i també perquè sé que este monstre que dona igual el govern més d'esquerres de tota Europa ha sigut això, ha sigut una allau, la turistificació ha sigut una allau que ha afectat a tota Europa. I a més, tinc una pregunta que te va agradar, que és d'educació, perquè jo sé que a tu t'agrada parlar d'educació, perquè tu ets mestre d'educació física que fa un temps que no exercices, però n'hi ha una cosa que segur que dels teus compis del gremi t'ha arribat, perquè jo a més he estat impartint cursos últimament també, perquè aprofite per ensenyar als xiquets a detectar fake news, combatre-les, i en els instituts, Joan, està passant una cosa. Mira, jo quan era adolescent i estàvem acostumats a governs del PP, majoria absoluta rere majoria absoluta, ser punky era com ser d'esquerres, ser hippie, ser contracultura era ser un poc d'esquerres. En canvi, ara vas a l'institut i el més contracultural que n'hi ha és dir viva Franco, no va ser una dona obrir les comportes de forata, el canvi climàtic no existeix. Jo no sé si a tu t'arriba dels teus companys de l'ensenyança que està de moda ser d'ultradreta. La joventut se'ns està anant o què passa, Joan? M'arriba directament de les meves filles. Tinc dos filles professores d'institut. Aquesta part de la Wikipedia se m'havia oblidat. I la meva dona fins fa 2 anys també era professora d'institut. I efectivament m'arriba això, m'arriba d'ells i m'arriba de molta gent, m'arriba de pares que han votat progressista sempre i que veuen que els seus fills es relacionen en altres joves que en fi, jo recorde que en joves amb polsereta d'Espanya lo guai quan jo anava a l'institut era ser d'esquerres. I ara el guai és ser de Vox, és ser d'ultradreta o fins i tot més enllà. Confiem en que és una moda, no? De que com totes les modes va i ve o no? Jo espero sincerament que acabarem desenmascarant
l'extrema dreta. I és una llavor de tots desenmascarar l'extrema dreta i fer-los veure. Les meves filles ho fan, ho fan i ho intenten, o sigui, explicar-los que votar a la dreta o votar a l'extrema dreta és votar, efectivament, contra aquells que perpetuaran que els fills dels treballadors no puguen accedir a l'educació, no puguen accedir a la sanitat. És complicat. És complicadíssim, és que està fotudíssima la cosa, És complicat, però jo crec que això és un dels reptes més grans als quals ens enfrontem. Desenmascarar a la dreta i a l'extrema dreta en la joventut I en les aules. i en els treballadors. En els treballadors que pensen que la solució pot ser un tipus com Trump o que la solució pot ser un tipus com Santiago Abascal, que ha viscut tota la vida. Que la solució pot ser un ultraric, i això pot ser la solució als problemes dels treballadors, o la solució pot ser un tipus com Abascal, que no ha treballat ni un sol dia fora dels xiringuitos de la política que li han procurat els seus mentors polítics. És un repte, i jo en cada intervenció que feia en el Congrés i així és un tema que parlem en les reunions de grup, i és desenmascarar l'extrema dreta, desenmascarar-la, perquè el que no pot ser és que, en fi, te sent que és això, que siga guai que un xiquet diga Viva Franco. No és un... No mola res. No mola res. I estaràs d'acord amb mi en que una bona part de la culpa d'això està en les xarxes socials. I vaig anugar aquesta qüestió amb una altra que jo tinc per fer-te, que és el com s'està fent política en les xarxes. Perquè Compromís i SOE, anem a dir, l'esquerra, no està entrant en unes dinàmiques molt lletges, que són la intel·ligència artificial, implantar fake news. Ja sabem que, si no des de comptes propis oficials, des de comptes molt propers als seus comptes oficials. I, a veure, no es veu això, però sí que també, a voltes, tant Compromís com el PSOE, coquetegeu un poc amb algunes dinàmiques de consum fàcil de les xarxes socials. I no te vaig a tirar la culpa de cap d'elles, però te vaig a preguntar, pareix que tenim que entrar en la dinàmica de l'algoritme o no estem presents, o la política no està present, o què fem? Perquè estem lluitant també contra un altre monstre. I si vols te dic les coses que jo veig en Compromís, que dic, oye, o sigui, no és el mateix que de la dreta, però així n'hi ha coses que dius tu, n'hi ha coquetets amb el clickbait, amb la política del Zasca. És que és difícil no estar en política i no caure en això. Efectivament, i això és el gran dilema. I és una pregunta en el que jo no te contestaré, que és difícil de contestar. Jo el que sí que te diré és que jo intente, evidentment, buscar la màxima repercussió política, però jo en la mesura, te ho dic, jo personalment, jo intento ser una persona coherent. Dic, si jo estic en Compromís és perquè tinc uns valors i perquè tinc una determinada manera de pensar. Jo, en allò que faig jo, intento ser molt curós. I jo em sorprèn que em digues això. No és sorpresa, Joan, és a dir, però jo és que ho sé, jo faig xarxes, jo sé que a voltes, per ser visible, s'ha de tindre un llenguatge que a voltes a lo millor no ens agradaria tant, però sabem que si no, no estem presents. I, ostres, som un partit polític molt important. I clar, la qüestió és, les xarxes estan podrides, si més des de l'entrada d'este senyor americà Elon Musk en la partida de Twitter, però clar, és com, a veure, quin és el camí? Revertir, anar cap arrere i saber que tenim menys visibilitat o fer altres regles del joc? És que ja no ho sé. Jo, tu com a líder d'un partit, jo crec que és una bona pregunta. A veure, a mi m'agradaria, i mira que és un contrasentit, però jo crec que
hauríem d'anar cap a una major regulació de les xarxes. És a dir, Absolutament d'acord. jo crec que no es pot permetre que un diga una mentira que se sap que és mentira i que la pengen en xarxa social per intentar enganyar a la gent. Jo crec que una persona que ha sigut condemnada repetides vegades per penjar mentides, per incitar a l'odi, per incitar els més baixos instints, pugui acampar lliurement a les xarxes. I per tant, jo crec que si Europa vol seguir sent eixa illa de decència o d'una certa decència, crec que hauríem de caminar cap a una regulació de les xarxes. És a dir, una persona com Vito Quiles no hauria de poder seguir fent impunement aquestes mentides una vegada i una altra en xarxes. Una persona que ha sigut condemnada per mentir no ha d'estar expulsada de les xarxes. Crec que o es regula i tornem novament a un lloc on es puga intercanviar d'una manera sana, on es puga debatre d'una manera sana, o en fi, jo ara fique alguna cosa i que me pensen coses de Mònica abusadora. Jo crec que aquestes coses jo les denuncio sempre. Crec que això s'hauria de regular. Jo estic a favor de la llibertat, però sí que estic en contra de la mentira, estic en contra de l'odi, estic en contra, en definitiva, de no tindre la possibilitat de debatre d'una manera ordenada. Ho veig una resposta molt coherent, perquè estàs, com dius tu, pel ben major. Anem a començar per les il·legalitats, perquè n'hi ha moltes il·legalitats en xarxes, les mentides, però a veure, sí, també intentem tots, no compromís, jo també soc responsable perquè el llenguatge en les xarxes no estiga convertint-se cada volta en més agressiu. I ja amb esto, que ha sigut un poc... A mi és que me posa mal cos parlar d'això. Vull acabar l'entrevista a veure si podem llançar un missatge, tu també que estàs molt implicat en el món de la cultura, perquè l'última qüestió que jo vull llançar-te és que això, estem en l'equador de la legislatura i jo soc molt de la faràndula i molt de la gent de la cultura, tinc molts amics que es dediquen a això. Tio, estan cagats. O sigui, des que va eixir Vox i teníem un regidor de cultura, vicepresident Torero, ja va ser terrible. Després la cosa s'ha suavitzat, però encara, a dia d'avui, la gent de la cultura veu com el seu treball inclús s'ha parat un poc. Però, sobretot, Joan, que jo sé que és un sector que a tu t'agrada molt, la gent de les lletres, i sobretot de lletres valencianes, n'hi ha un terror últimament per a treballar, o inclús gent que diu, és que jo amb el que faig ja sé que ara mateix no vaig a treballar, o no vaig a estar en un museu, o no sé si des d'ací s'estan... Bueno, clar que estàveu fent coses, però què se pot fer o quin missatge podem llançar a la gent de la cultura, sobretot valenciana? Mira, jo llançaria dos missatges. El primer missatge és que no ens hem de resignar, que hem de seguir lluitant. I el segon missatge que jo llance és que ens hem de conscienciar de com és d'important portar a la gent a votar, de com és d'important que no podem dir, bueno, ja ho dic com ho sent, en el cor, en la mà. Jo sé que el govern del Botànic i el Compromís no farem tot el que podrem fer. Jo sé que segur que cometrem errors, però així i tot, jo crec que, per exemple, el món de la cultura, quan nosaltres hem estat governant, ha sigut un món que l'hem reconegut, que l'hem sabut fer treballar, que li hem donat capacitat per a poder-se expressar i per a poder viure. Sí, el Centre del Carme s'està convertint en un objecte de nostàlgia. Correcte. És a dir, aquest tipus de coses i de dir, fotre, però què fem ara? O sigui, què podem fer? Ai, és que no podem fer res. És que... No, podem no resignar-nos,
podem cada un des del seu lloc seguir treballant i donar la importància de lo que suposarà el dia que toquen eleccions, quedar-te en casa o anar a votar. Dir-ho a tot el teu entorn de la importància o no dir-ho. Seguir lluitant o arronsar els muscles. Jo ho tinc clar. A mi les víctimes m'ho diuen. Seguiu, per favor, no ens abandoneu. I quan dic les víctimes, estic parlant de les víctimes de la Dana, però també de les víctimes de la cultura, de les víctimes de l'educació, de les víctimes del valencià, de les víctimes de serveis socials, de tota la gent que està veient-se amenaçada per un govern de la dreta i de l'extrema dreta. Per tant, l'últim que jo puc fer és resignar-me. I per tant, la meva actitud ha de ser la de hem de resistir i hem d'anar novament a guanyar el govern de la Generalitat. M'agrada este missatge, yo creo que para resumir un poco el secret y acabar este podcast, y a mí, en Joan Baldoví, només me queda agrair-te que t'hagis sentat amb mi a contestar totes aquestes qüestions. Ha estat bé? Hem estat tensos o hem estat bé? Se m'ha passat molt ràpid. Se m'ha passat molt ràpid. Jo crec que inclús t'he enganyat un poc i hem fet més temps del que teníem assignat, però ho he aconseguit. Ho sent, t'he de donar les gràcies. Molt bé. Així que, de veres, dona molt de gust sempre poder parar-se a parlar, a xerrar amb un líder polític, però també mestre i per descomptat persona. Moltíssimes gràcies, Joan. El que diu la Madonna. Jo sóc Baldo i intentaré ser sempre aquell xiquet que a 16 anys volia ser alcalde del poble, però que no ha perdut mai els orígens i que no perd mai de vista qui són els seus amics, quin és el seu poble i per quines coses ha de seguir lluitant. Done fe d'això. Així que no res, només queda acomiadar-nos. Moltíssimes gràcies. Adéu. Una salutació.